estem avui l'equip de recruitment a la fira de la UB de Ciència i Enginyeria perquè realment volem apropar el BCC a totes aquelles persones i a tots els estudiants i les estudiants que tenen un interès en la recerca i en el centre. M'he apropat en aquest stand perquè a mi m'interessa molt això de quantum modeling, simulacions de proteïnes i tot això. I crec que el BCC és com el futur. I a més sempre m'han parlat molt bé del Mare Nostrum i aquestes coses, per tant m'interessa molt. I was looking for a potential collaboration for my master thesis because we need a lot of computational power and Barcelona Supercomputing Center is one of the biggest computational centers in this part of the world. Les animamos a que puedan enviar su currículum, que puedan enviar una carta motivacional para que pueda crearse ese vínculo entre el manager y el estudiante o la estudiante, básicamente para que haya posibilidad de tener, bueno, un contacto más cercano.